Bé, bon dia a tothom. Primer de tot, donar les gràcies a l'Agència Catalana de Patrimoni Cultural per haver-me convidat i per haver pensat en el nostre museu, un museu local i petit, per explicar la nostra experiència, que espero que vos pugui ajudar, no? O donar noves idees. En Andrea teníem estructurat molt bé les dues ponències, no? Ella anava a fer més aquesta part de legislació, aquesta visió des de la universitat, des del màster que i llavors és una pena perquè ens havien complementat molt bé, perquè jo no penso parlar res de lleis ni res de tot això, jo vaig a la pràctica directa i bé, com amb aquesta imatge que veus al principi han titulat aquesta comunicació, la pràctica d'un museu petit obert a un gran públic, perquè és el que estem intentant desenvolupar des de ja fa anys. I a la imatge inferior crec que val la pena reconèixer la tasca d'aquesta dona que està fent una visita a un grup de la ONCE, que és de Maria José Rivas, que va fer feina amb nosaltres durant 4 anys, i ella va ser la impulsora de moltes de les accions d'accessibilitat que després vàrem posar damunt el pla. Perquè per als qui no conegueu Manacor, Manacor és una de les 3 ciutats grans que hi ha a Mallorca, està a l'est de l'illa, i probablement coneixereu Manacor per les perles Mallòrica, per les coves o per el Rafà Nadal, però volem que Manacor sigui conegut per altres elements, a part d'aquests, que també està molt bé que es coneguin, i la nostra tasca des del museu és que es dona a conèixer el nostre patrimoni cultural. El museu, que és aquest edifici que està a la part superior, ja veus que és un edifici històric, és un edifici gòtic, que està catalogat com a Vic, és la seu del museu és la seu del museu i com a edifici històric us podeu imaginar que té coses bones i coses dolentes a l'hora de gestionar-lo, i des del museu, des d'aquesta seu, gestionam un molí fariner del segle XVIII, que és la secció etnogràfica, i gestionam 3 jaciments arqueològics, però 2 són de propietat municipal. Un és un jaciment de l'antiguitat tardana, Son Parató, un conjunt basilical del segle VII, i l'altre és un jaciment prehistòric que va des de l'edat del bronze fins a època romana, l'Hospitalet Vell. Tots aquests equipaments en el final estan interconnectats perquè el que genera a l'excavació influeix en el discurs que tractam en el museu i influeix a la percepció de la gent que visita l'equipament i que participa en les activitats. I és una de les coses importants. El museu és municipal, és de titularitat municipal, l'entrada és gratuïta i el personal que formen part, jo mateixa, que a part de directora som tècnica de patrimoni, també depèn del Departament d'Urbanisme. Hi ha un auxiliar informador, que és la cara visible del museu, és la persona que sempre rep, jo sempre li dic, tu ets la persona més important perquè és la primera persona que quan un visitant entra en el museu fa que hi hagi una percepció bona o dolenta de la nostra institució, i això és molt important i a vegades no li donem importància que es mereix. Després no som becaris, ara tenim 2 persones, 2 joves recient llicenciats a través d'un programa d'inserció laboral, i tenim un perfil d'historiador i de mestre de primària, i després he posat l'associació d'amics dins l'organigrama del museu perquè realment ja veureu que és una associació molt important en el nostre dia a dia. La nostra col·lecció van des de l'època prehistòrica fins a l'època contemporània, i tenim col·lecció ceràmica, numismàtica, escultòrica, de patrimoni etnogràfic i patrimoni industrial. I us poso algunes xifres, perquè a vegades ens costa molt donar nombres del que fem, i som com una mica geloses d'aquest tema, però jo crec que és important. Nosaltres tenim un número de visitants que ronda els 11.000 anuals, fem 3 projectes d'investigació, tenim tota una sèrie de col·laboradors, i com podeu veure aquest és el nostre pressupost municipal que vàrem tenir en el 2023, i amb aquest pressupost gestionam tot el que vos explicaré. Accessibilitat perquè sí.
No és accessibilitat perquè es digui una llei que han de ser accessibles, no és accessibilitat perquè ara vosaltres novembre tingueu un codi d'accessibilitat que diu que els equipaments patrimonials han de ser accessibles. És accessibilitat perquè sí, perquè és necessari per tothom. Vull dir, per nosaltres també és necessari. I nosaltres vàrem començar a fer tasques d'accessibilitat realment sense gaire conscient de què en fèiem. Tenim un programa de voluntariat a les excavacions i en el museu des de fa 20 anys, que aquest programa de voluntariat ha generat un millor coneixement del museu i també ens ha generat un públic molt fidel. A l'Associació d'Amics del Museu estem des de també fa 20 anys co-creant exposicions amb ells que són d'interès per al poble, com per exemple la recuperació d'oficis antics, temes de migració de principis de segle XX. També a totes les exposicions sempre intentaven que hi hagués activitats o jocs per als més petits i també han fet reciclatge d'exposicions, després us explicaré. A vegades quan tens poc diners, l'enginy surt com a més a flor de pell i te n'adones que pots utilitzar recursos que ja tens per generar altres activitats. Després veureu algun exemple. Bé, aquesta és una imatge de tot això que vos contava, de tenir, per exemple, els jocs a l'alçada dels més petits, això ja des del principi. També incorporar zones de joc per la gent gran, perquè jo m'agrada jugar, tinc un nen petit, però també m'agrada jugar. Incorporar a les voluntàries en tasques no només de conservació, sinó també incorporar-les amb el dia a dia d'activitats en el museu. I arribam en el 2018, que en el 2018 duim a terme la renovació de la nostra web. La nostra web era una web que se gestionava des del Consell de Mallorca, és a dir, no teníem la gestió i això ens generava molt de problemes perquè al final la gent no ens coneixia perquè era com una web on tot estava molt amagat. Vàrem decidir invertir diners en fer una nova web que es pogués veure des de qualsevol dispositiu mòbil, perquè abans només es podia visualitzar a través d'un ordinador. Vàrem assumir tots els continguts i vàrem validar aquesta web una vegada estava acabada les normes WCAG i també vàrem incorporar notes de veu i col·leccions virtuals. Les notes de veu ens varen servir a les sales d'exposició permanent per fer per audioguies. Nosaltres no podíem arribar a un servei d'audioguia perquè era molt car i llavors el que vàrem fer és crear a totes les sales d'exposició permanent notes de veu que a través d'un codi QR que hi havia a les sales te redireccionaven en aquesta web i d'aquesta manera amb un dispositiu mòbil que nosaltres, si no en tenen o les deixem en préstec, poden fer una visita audioguiada amb el dispositiu. La col·lecció virtual també va ser molt important per mostrar part de la nostra col·lecció, però va generar que a partir de crear aquest espai se generassin rèpliques en 3D. Aquestes rèpliques varen donar pas a una exposició que aquí veus el cartell a la part de dalt que se diu aquí sí que ho pot tocar, perquè com tenim la gent té aquesta imatge que en el museu no es pot tocar res, no es pot córrer, quasi ni es pot parlar segons quins museus. Llavors volíem follir un pot d'aquesta imatge i vam fer aquesta exposició que va ser, com vos podeu imaginar, una exposició molt ben acollida. Aquestes rèpliques després de formar part d'aquesta exposició, una part s'han introduït a les sales d'exposició permanent i la resta s'han introduït a una activitat que deien les maletes viatgeres, ja ho veureu, que són unes maletes que deixem a les escoles amb rèpliques. També aquesta web va servir per acollir una base de dades accessible dels jaciments. Aquí podeu veure un dels panells que tenim al jaciment de l'Hospitalet Vell
I els codis QR el que fan és que és el mateix que en el museu, redireccionen a la nostra web i també funcionen com una audioguia. En aquesta web també vàrem crear un apartat d'accessibilitat que fins a aquell moment no el teníem. Paral·lelament també vàrem anar implantant-nos a totes les xarxes socials. Ara ja sé que tots estem a les xarxes socials, però en el 2018, per exemple, nosaltres només estàvem a Instagram i bé, vàrem fer aquest salt per ser més reconeguts. I durant aquests anys ens hem anat formant, encara ens formam, de fet estem aquí avui per formar-nos i per conèixer més experiències. Una de les primeres visites que vàrem fer és el Vilamuseu de Villajoyosa, que jo crec que és un referent a nivell d'accessibilitat. He de dir que per tot on hem anat ens han tractat molt bé i no han estat gent geloses ni gelosos d'explicar les seves experiències, que jo crec que això és molt important també que ho facem. I aquí van agafar moltes idees i bé, la darrera visita que han tingut ha estat aquí a Catalunya, a Sant Cugat. He posat l'imatge de la mirada tàctil, que crec que s'explica avui a la tarda, però realment vàrem anar per conèixer el seu programa en malalts d'Alzheimer, que per nosaltres era un programa molt interessant i per saber com l'estaven tractant, perquè ara hi ha 2 museus a Mallorca que volen fer un projecte conjunt sobre aquest tema. Paral·lelament van fer avaluacions d'accessibilitat, avaluacions externes que les va dur a terme Predif, i amb aquests informes a damunt la taula van començar a planificar quines accions podien dur a terme. Les accions físiques van ser des de instal·lació d'un ascensor, perquè com a edifici històric tota la part del primer pis on hi ha les exposicions temporals no era accessible i llavors la varen fer accessible, varen fer uns lavabos accessibles, varen incorporar zones de descans, a part dels bastons cadira, varen incorporar també zones de descans a dins les sales, etc. I també accions cognitives que es varen plasmar de manera molt clara l'any 2019 quan varen dur a terme la renovació de la sala de prehistòria del museu. Aquí vàrem ja tenir molt clar temes de disseny universal, utilitzant determinat tipus de lletra, de tamany de lletra, de colors que tinguessin contrast, incorporant recursos tàctils i sobretot contestant preguntes molt clares, perquè a vegades jo som arqueòloga de professió i tots els que som especialistes o pensant que som especialistes en alguna cosa ens agrada molt presumir de que ho som i a vegades a la gent del carrer no els interessa tot això que els estem explicant i sempre intentant contestar preguntes molt clares. En el cas de prehistòria, què menjaven, de què morien, quina alçada tenien, que eren les preguntes que habitualment la gent quan visitava el museu ens feia. I així arriba el pla d'accessibilitat. El pla d'accessibilitat és com una aturada de dir, bé, amb tot això que hem fet i el que encara ens queda per fer, anem a aturar-nos, anem a pensar i anem a decidir què volem fer els pròxims 3 anys. Durant el 2020, durant tot el tema del Covid, això vàrem estar elaborant aquest pla d'accessibilitat i es va aprovar el 21 de març del 2021. Està a la nostra web, és a dir, que sempre ha estat en obert, vos ho podeu descarregar. Ara, evidentment, 3 anys després o 4 d'haver-lo fet ja troben que hi ha moltes coses que les haurien d'haver fet d'una manera diferent. Però bé, aquest pla és l'únic pla d'accessibilitat d'un museu a les Illes Balears. En aquest sentit va ser pioner i a partir d'aquí altres museus varen començar també a desenvolupar accions. No explicaré molt en què va consistir el pla perquè això que us dic ho podeu descarregar, però bé, va començar amb una anàlisi d'AFO i CAME i després a partir d'aquests anàlisis hi havia uns eixos estratègics, d'aquests eixos estratègics penjaven uns objectius i d'aquests objectius se desenvolupaven una sèrie d'accions. Quins eren aquests eixos? Eren accions comunes a tots els equipaments,
després accions a cada un d'aquests equipaments i després el turisme. Crec que el turisme donaria per una altra ponència, sobretot després de l'avaluació que hem fet, perquè encara que ja sabeu que Mallorca és un destí turístic de primera classe i de fet es visiten milers i milers de turistes cada any, encara segueix potenciant, encara que els polítics s'omplen la boca del tema del patrimoni, encara es potencia el sol i platja. I en aquest sentit per nosaltres era un eix estratègic a tractar. A partir d'aquests eixos estratègics hi havia aquests objectius i d'aquests objectius penjaven tota una sèrie d'accions a desenvolupar. Jo vos explicaré algunes de les accions que hem anat desenvolupant aquests anys. Dir-vos que quan es va aprovar el pla, jo crec que es va aprovar pel ple de l'Ajuntament, jo crec que això també és interessant que estigui aprovat per un ple municipal, perquè llavors està aprovat per tots els partits polítics, encara que jo crec que va haver gent que ho va aprovar i no sabia ben bé que aprovava, però bé, a nosaltres ens ha servit de força per poder demanar recursos econòmics, i això sí que és important. I amb això vàrem dur a terme una contractació externa i la va guanyar l'empresa Cultura, que és una empresa d'aquí de Catalunya, i aquesta empresa, a part de desenvolupar les accions del pla d'accessibilitat, també tenia altres tasques, ha tingut un contracte durant 3 anys que ha durat aquest pla, perquè ara en el 2024 han tancat el pla. Durant aquests 3 anys darrers que hem fet com a accions continuades a tots els equipaments han seguit pautes de disseny universal en totes les accions que han duit a terme, també de lectura fàcil, ara us aniré explicant algunes d'aquestes accions. Accions físiques d'accessibilitat en els jaciments. Ja sabeu que els jaciments poden ser llocs molt inhòspits, que quan les vas a visitar hi ha molt de sol, fa calor, hi ha paparres, a vegades poden ser molt durs i llavors han creat zones de descans a dins els jaciments perquè la gent pugui descansar mentre fa la visita. Hem incorporat panells en rèpliques i en panells tàctils també en relleu i en braille. Hem mantingut i hem ampliat diferents apartats de la pàgina web. Ara hem de passar una altra avaluació de tot el que hem incorporat recentment. Després, juntament amb Coordinadora Balear per la Discapacitat, que és una associació de diferents col·lectius en discapacitat diverses, han creat un grup validador de les nostres accions i dels nostres testes en lectura fàcil. Ells ens han fet, primer de tot varen fer la validació de l'edifici, de l'edifici del museu, després de la web i també ens han validat testos en lectura fàcil. Una de les coses que quan miraven la web es varen dir que totes les activitats de l'apartat d'educació estaven totes juntes i que convenia separar-les i varen fer aquestes com a dos grans blocs, dividir educació en activitats i recursos. Dins l'apartat de recursos, que és el de sota, podeu veure el tema de les maletes viatgeres, allò que us comentava quan hem parlat de les rèpliques, que les rèpliques, l'exposició de rèpliques va donar peu que per una part incorporàssim rèpliques a l'exposició i per una altra crear aquestes maletes. Aquestes maletes són maletes que els centres escolars demanen en préstec, cada peça té una fitxa explicativa i ho poden complementar amb una altra acció que es diu el museu a l'escola, és a dir, que quan estan explicant l'època romana poden demanar al museu que hi vagi algú a explicar, que dugui la maleta viatgera i que vagi algú a explicar també aquesta època. També a través han creat un nou recurs per fer les exposicions, jo crec que, no sé si la paraula seria accessible o sostenible, perquè generam molt de gastar diners en crear exposicions temporals que després, una vegada s'acaben, ja no són accessibles, aquesta informació.
I llavors una de les accions que han duit a terme durant aquests 3 anys, de fet aquesta exposició en línia està penjada fa 10 dies, la darrera exposició que vàrem fer l'any passat, que era fa 20 anys que fèiem història, per celebrar que feia 20 anys que estàvem excavant a l'Hospitalet, va ser una exposició ja on vàrem incorporar tot aquest aprenentatge en temes de disseny universal. 8 mesos abans d'inaugurar l'exposició a través de xarxes socials vàrem començar a demanar a la gent que els interessaria que els hi explicàssim. Nosaltres, com a arqueòlegs i com a directors del projecte, teníem clar el que volíem explicar, però tal vegada el que nosaltres volíem explicar no es corresponia amb el que a la gent li interessava. I vam començar a fer preguntes, a explicar la nostra tasca i després a demanar que els interessaria que explicàssim. Bé, això va donar lloc a tota una sèrie de demandes i que les varen solventar amb aquestes caixes que veus aquí, que són les caixes de curiositats. Aquestes caixes de curiositat contesten a preguntes que ens ha fet la gent i en els panells, més que explicar l'edat del bronze a l'Hospitalet, l'edat del ferro a l'època romana, el que fèiem era utilitzar títols que responguessin a les preguntes que ells ens havien fet, com d'on traien l'aigua, una cosa tan bàsica com l'aigua, a vegades quan explicam un jaciment prehistòric no ho comptam, quins animals menjaven més i per què es morien tan joves, era una de les coses que ens demanaven. Juntament amb això, també durant aquests 3 anys, i sobretot a partir d'una avaluació que després vos explicaré que varen fer en els centres escolars, varen dur a terme tota una sèrie de dossiers que també estan penjats a la part de recursos de la web i que eren dossiers que explicaven determinats aspectes d'una època històrica i a partir d'aquí el centre de dia ens va demanar a veure més si podien crear material també per als seus usuaris i varen crear un dossiers vinculats en el Molí d'en Freret, que és la secció etnogràfica i és on explicam les feines que se feien antigament a fora vila. Varen crear un dossier, un quadernet, que després hem adaptat també pels centres escolars. Fem això molt del reciclatge, creem un contingut però després intentem adaptar-lo a altres nivells. Paral·lelament, aquests anys hem creat un protocol de visites per atendre, perquè la persona que tingui la diversitat de públic sàpiga com dirigir-se a ells. El personal ens hem anat formant, a tota la gent que fa feina en el museu li explicam que tenim un pla d'accessibilitat i que s'empapi d'ell i també hem creat un protocol de comunicació a les xarxes. Una de les coses jo penso que interessant ha estat la creació també d'aquest manual, és un manual intern de museografia accessible, és a dir, com volem nosaltres que siguin les exposicions que produïm. D'aquesta manera ens ha servit com a eina de reflexió per posar a damunt el paper com volem que siguin aquestes exposicions i com nosaltres tenim poc diners que només podem produir una exposició a l'any, la resta d'exposicions que es venen a través d'altres institucions tenen aquest manual i saben que han de complir una sèrie de requisits per exposar en el museu. Al final el que volem és potenciar tots els sentits. Una de les accions que vàrem fer l'any passat és aquesta que es diu En Suma. En aquesta acció, com podeu veure, hi ha un fullet informatiu que està de vora al costat d'un dispensador d'aromes i el que fem és que a cada sala d'exposició permanent hem posat aquests dispensadors d'aromes i en aquest fullet informatiu explicant per què hem triat aquest aroma en concret per aquella època històrica. I a les imatges de la dreta veus la renovació que vam inaugurar la sala medieval cristiana l'any passat i també vàrem incorporar molt d'aquests criteris amb aquesta taula parada
i amb aquestes fitxes que estan a dins la mateixa exposició i que expliquen aspectes que habitualment no s'expliquen quan vas a veure una exposició d'època medieval, com per exemple que menjava la gent, els jocs en què jugaven els nins, la música, quina música sonava, quina música escoltava. I bé, aquests aspectes les hem tractat d'aquesta manera. Crec que és molt important també, jo he visitat museus, que tots aquests aspectes com a de rèpliques, de dispensadors d'aromes, estan com al final de l'exposició a un costat. I jo crec que és important incorporar-los a dins la mateixa sala, vull dir que no siguin elements a part, sinó integrar-los dins el mateix discurs. Això, clar, em suposa un esforç perquè bé, jo ho he hagut d'aprendre també de quan dissenyam, des del principi ja dissenyar tenint en compte aquestes accions. No primer fer el disseny d'una exposició i després incorporar aquestes exposicions, sinó a l'enrevés. Han creat també fulls de lectura fàcil a cada una de les sales d'exposició permanent que han estat validats per Coordinadora Balear. I dins la web també tots els materials audiovisuals que hem anat penjant ja han estat subtitulats i en llengua de signes. El que vos comentava abans és que en el 2021 vàrem fer una avaluació a tots els centres escolars de Manacor demanant-los si el nostre programa educatiu era interessant per ells, si responia a les seves necessitats, que pensaven que podien millorar. I a partir d'aquesta avaluació, que varen fer unes enquestes amb els centres, amb l'equip directiu dels centres, varen sortir tota una sèrie de propostes. Una era, per exemple, fer una guia del museu, que no la teníem, perquè ells ens deien que quan explicaven no és la història de Manacor, i evidentment. I llavors ens demanaven si tenint una guia això ho podíem explicar. A partir de fer la guia vàrem fer un dossiers que estan en línia, que es poden descarregar i que traten cada època històrica enfocada des de la història local i en tota una sèrie de recursos que poden descarregar si les necessiten. Amb aquesta avaluació també ens vàrem adonar que tota la nostra activitat educativa estava molt centrada en primària, però que teníem a infantil i batxillerat una mica en els marges. I a partir d'aquí vàrem començar a generar també activitats amb ells. Després es va generar un projecte molt interessant que ens demanaven de poder crear una exposició itinerant que parlés de menjar, perquè el menjar és un tema molt transversal, i vàrem fer servir una exposició que havíem fet en el 2017 que es deia Per en taula. És una exposició que vàrem co-crear juntament amb els amics del museu i que parlava sobre la història de l'alimentació a Manacor des de l'època prehistòrica fins a l'època actual. Llavors aquesta exposició, que va estar físicament en el museu durant mig any, el que hem fet, els panells que hi havia a les sales les hem redissenyat i les hem convertit en un format un poc més gros d'A3 que traten cada època històrica i contesten les mateixes preguntes, és a dir, què menjaven, quina vaixella tenien, quines costums culinàries hi havia, i després amb unes receptes per cada època. Això les escoles ho posam en marxa el pròxim curs, el 24-25, i l'idea és que sigui un projecte col·laboratiu, és a dir, l'escola demana aquesta exposició viatgera, a partir d'aquesta exposició viatgera ells fan un projecte i aquest projecte s'incorpora a dins el que és l'exposició viatgera. I un altre, quan ho demani el pròxim centre escolar, se pot aprofitar d'aquell recurs que ja s'han generat. I l'idea és que això vagi creixent. També en el pla director ha hagut un nou enfocament pel molí d'en Freret, que és la secció etnogràfica del museu. El molí d'en Freret va néixer d'una manera molt
no sé com dir-ho, però sí, molt casual. Va venir a través del planer del Zapatero, no sé si vos en recordeu, no? Que se varen fer moltes reformes, se va reformar aquest molí, no sabien què havia de fer, jo vaig demanar si podria ser la seu de la secció etnogràfica, el batlle em va dir que si no costava diners que endavant, i llavors el que varen fer va ser crear una exposició temporal un any abans d'acabar la restauració, i aquesta exposició temporal després se'n va anar al molí, i ha estat 10 anys i aquesta exposició està obsoleta. Llavors hem engegat un procés participatiu en 5 associacions del barri on li han demanat que necessitaven que es comptàs en aquest espai perquè fos un lloc atractiu per ells. A partir d'aquestes reunions que han tingut amb ells hem extret unes conclusions i ara estem en la fase de renovació del discurs. Durant tot aquest temps, aquestes accions que hem anat fent han demanat en els grups que ens fessin avaluacions i bé, ja per acabar, què ha resultat fàcil de tot això? Ha resultat fàcil les accions físiques, tot el que suposa accions físiques, si tens diners, no? Les pots fer, relativament fàcil, hi ha arquitectes que t'ho poden solucionar. I jo crec que això ha estat una cosa que hem anat aconseguint diners per fer-lo, hem anat seguit avaluant les accions d'accessibilitat i la web i que ha resultat difícil, jo crec que aquí podem anar un poc més. L'adaptació de continguts i sobretot coordinar els diferents agents implicats. Jo crec que tots els que esteu aquí que gestioneu equipaments patrimonials, quan tu tens un comissari d'una exposició que envies el seu test a lectura fàcil i després hi ha un validadors que el validen i després li tornes a passar al comissari perquè el revisi, a vegades pot haver molt de problemes. Llavors, coordinar tots aquests agents implicats ha estat una tasca difícil, de fet encara ho és, però bé, ens n'anem sortint. La relació amb els col·lectius amb discapacitat també ha estat una tasca difícil, però he de dir que ha hagut un abans i un després, perquè el 2021 desembarca Propa Cultura a Mallorca i ells han fet aquesta tasca facilitadora de comunicar, de relacionar aquests col·lectius amb discapacitats amb els centres patrimonials i llavors com que ens hem hagut de relaxar una mica en aquest sentit. I difícil el tema del turisme. El tema del turisme, en aquest pla només hem fet l'avaluació, que ja vos he dit que donaria per una altra comunicació, perquè han sortit coses molt interessants i sobretot s'ha posat damunt la taula o s'ha evidenciat de manera molt clara com des de les administracions, encara que parlen de patrimoni cultural, se segueix potenciant només el turisme de sol i platja. I què hem après, per acabar? Hem après que cada museu pot fer coses a la seva escala. Estem aquí a un museu magnífic, el Museu d'Història de Catalunya, que la majoria de nosaltres no tindrem mai a l'abast, però no per això no vol dir que no puguem fer coses. Tots a la nostra mida podem fer accions. Quin avantatge tenim als museus locals respecte, per exemple, en aquest gran museu? Que tenim una comunitat pròxima, que la coneixem, que si la tratem bé i la cuidam pot ser un aliat molt potent a l'hora de demandar accions davant els nostres governants. I també dir-vos que el pla de l'accessibilitat a dia d'avui és un dels eixos que conforma el nostre segon pla de gestió del museu, que s'aprovarà després de l'estiu, igual que la restauració, igual que l'educació, és a dir, que ja està molt interioritzat en el nostre ADN. I bé, moltes gràcies per tot.